Jo no sé. I en el de Montse, tots aquests estan instal·lats. Això es pot canviar, no? No, sí que és aquest aquí. En el vostre cas tindreu una filera d'iPad 1, 2, 3 fins al 14, tots aquí un al costat de l'altre. En un puntet dret podreu veure si està en línia o no està en línia missions, d'acord? I una pantalla on sortiran tots els iPads. Aquí, les seccions, lo que hem Hem fet la pràctica, hem vist com funciona, ens ha funcionat? Sí? Vale. Perfecte. 5 que estan en l'aplicació de YouTube o d'Instagram, doncs aquí fan un grup que es dirà Instagram, amb 5 entre parèntesis, que quan seleccioni veure qui són els 5 que estan en Instagram. I aquests grups es aniran modificant i adaptant al diferent. Per un altre cantó tenim els grups d'usuaris, que en aquesta aplicació és una mica clar. La cosa és que resulta 14 iPads. I de moment són els que n'hi ha. Ara us agradarà més. Aquesta és més senzilla? És més senzilla, sí, per això la deixo per final perquè és més senzilleta. Més ràpida, ja veureu. Aquesta es diu Aula. L'aplicació d'Aula, veureu que quan l'obriu us tornarà a sortir amb aquests. Per cada aplicació oberta que hi hagi generarà un grup. Perquè són amics. I això, clar, això hauríem de tenir, aviam,